Què és la identitat sexual? Com es desenvolupa? Com acompanyem al jovent en aquest descobriment? La identitat sexual és un aspecte fonamental de l'ésser humà, especialment durant la joventut. Per això, comprendre i respectar la diversitat d'identitats sexuals és essencial per al desenvolupament personal i la salut mental dels joves. Aquesta píndola formativa explora per què és crucial abordar la construcció de la identitat sexual en el treball amb joves. Coneixes tots els conceptes que la conformen? Actualment, la diversitat sexual té més visibilitat. Tot i això, encara hi ha molts dubtes al voltant dels conceptes que ens ajuden a comprendre les experiències de les persones amb la sexualitat. Aquest és el cas del terme identitat sexual, un concepte que moltes vegades es confon amb altres, com identitat de gènere o orientació sexual. Per un costat, la identitat de gènere fa referència a la percepció que les persones tenen sobre elles mateixes en funció de l'avaluació que fan entre les característiques físiques i els cànons establerts de masculinitat i feminitat. És a dir, el sentit intern de ser home, dona o persona no binària. Per l'altre costat, l'orientació sexual o del desig respon als patrons d'atracció sexual, romàntica i emocional, gai, lesbiana, bisexual, heterosexual, asexual. I aleshores, què és la identitat sexual? Doncs una suma de tot, és a dir, la identitat sexual pot entendre's com la definició que té cada persona de la seva realitat sexual, incloent la identificació, l'orientació sexual, l'expressió de gènere i altres elements que componen la sexualitat, com ara l'erotisme o la relació amb el propi cos. De manera general, podem dir que la identitat sexual correspon a respondre la pregunta següent. Com m'identifique jo en els diversos aspectes que involucren la sexualitat? No obstant, la identitat sexual moltes vegades xoca amb les normes socials preponderants i pot sorgir un conflicte entre allò establert per la col·lectivitat i allò sentit dins de l'interior d'una persona. Aleshores, com es desenvolupa la identitat sexual? La identitat sexual és un procés de construcció de la vivència envers la sexualitat i involucra diversos passos. 1. Autoconeixement. Els joves comencen per explorar les seues emocions en relació amb la sexualitat. Això pot incloure qüestionar-se i reflexionar sobre qui són i com es senten en termes de gènere i d'identitat, així com la relació amb el propi cos. 2. Experimentació. Alguns joves poden optar per experimentar amb diferents expressions de gènere o identitats per descobrir allò que els fa sentir-se autèntics. Això pot incloure canvis en la manera de vestir, el llenguatge o les relacions. 3. Reconeixement de diferències. A mesura que els joves exploren, es poden comparar amb les normes socials de gènere, portant a coincidir o, per contra, fer consciència de les diferències entre la seva identitat i les expectatives socials. 4. Transició de gènere. Per a algunes persones, la construcció de la identitat sexual pot implicar una transició de gènere, que inclou canvis en l'expressió de gènere i, en alguns casos, procediments mèdics. 5. Integració. Amb el temps, moltes persones arriben a una fase d'integració on es senten en harmonia amb la seva identitat. Però, com els acompanyem en aquest autodescobriment? La construcció de la identitat sexual en els joves és un procés personal i complex, que implica l'exploració i la comprensió de les seues emocions i pensaments respecte al cos, l'orientació sexual, la identitat de gènere i els rols. Ací hi ha algunes pautes generals per ajudar als joves en aquest procés. Per exemple, estar en sintonia amb un mateix i donar-se temps a informar-se i reposar diferents emocions per acompanyar-los. En aquestes situacions és molt important buscar professionals que ens puguen assessorar en el procés. També és important formar-se en perspectiva de gènere per desenvolupar un pensament crític davant els estereotips de gènere tradicionals. Això ajudarà a establir una base de suport i comprensió davant les variacions del gènere i les diferents realitats de la sexualitat. A més, cal crear un ambient segur i de suport. Ells i les professionals han d'establir un entorn on els joves es senten segurs per expressar els pensaments i els sentiments sobre la sexualitat. Això implica ser respectuós, comprensiu i estar lliure de judicis. També és bo crear un bon clima de comunicació que cultive la confiança i treballi la proximitat amb un llenguatge clar i senzill. És a dir, un clima que no imposa el diàleg, que respecte els seus ritmes i on els joves perceben que allò que ens expliquen els interessa i els importa. A més d'això, és important fixar-se en les seues reaccions
preguntar-los com se senten i veure què han entès. A més, és important prestar atenció a senyals d'assetjament LGTBIQ-fòbic, com ansietat, baix rendiment acadèmic, aïllament, depressió o baixa autoestima, per ser, així, una font de suport i seguretat. Respecte la confidencialitat, ja que és necessari assegurar-se que els joves es senten segurs respecte a que les seues inquietuds i experiències es mantindran de forma confidencial, sempre que no hi hagi un risc clar per a la seva seguretat. També facilitar l'accés a recursos educatius o de recolzament, proporcionant llibres, llocs web i organitzacions que expliquen la diversitat de les identitats sexuals. I per últim, la coordinació en xarxes de suport, col·laborant amb les famílies i la resta d'agents socialitzadors, quan siga possible i segur, per ajudar-los a comprendre i donar suport en el procés d'educació sexual. Aleshores, quins recursos podem utilitzar per entendre millor el desenvolupament de la identitat sexual? Ací tenim UVE, un joc de cartes sobre educació sexual que he creat amb la meva companya Rosalia de Àngel. Aquest joc serveix per aprendre sobre sexualitat d'una forma divertida i còmoda. També tenim una varietat de llibres d'educació sexual que ens ajuden a entendre el cos i descobrir la nostra sexualitat, com El triangle rosa o El teu cos mola. Per últim, sèries i programes com 69 raons, el primer programa divulgatiu d'educació sexual a la televisió valenciana a Punt Mèdia. En aquest programa anem a diferents centres educatius de la Comunitat Valenciana a escoltar i parlar amb la gent jove sobre els seus dubtes i inquietuds respecte a la sexualitat i les relacions. També tenim el Pregunta i Enrotlla't, un consultori d'educació sexual per a la gent jove produït per la Mancomunitat de la Safor i en el que tinc el plaer de participar. En aquest programa acollim les preguntes de tota la gent jove de la Safor i les contestem en un ambient distès i còmode. Altres sèries que podem trobar són Sex Education o Heartstopper. En definitiva, el desenvolupament de la identitat sexual necessita ponts i espais de seguretat que fomenten l'autenticitat i l'acceptació plena i promoguen el benestar integral i la llibertat de la diversitat sexual.